En aquest vídeo, t'ensenyarem com crear una nova plantilla de paràmetres d'hosting. El primer que necessites fer és accedir al teu compte SB-Panel. Un cop dins, ves al menú lateral blau i selecciona Eines, plantilles, paràmetres d'hosting. Si no pots visualitzar aquesta opció, probablement necessitis canviar el mode de funcionament del teu SB-Panel. Per fer-ho, fes clic a la icona del teu usuari. El meu SB-Panel. Mode de funcionament SB-Panel. Tria el mode reseller. Després de canviar el mode, torna al dashboard i fes clic a Eines, plantilles, paràmetres d'hosting. S'obrirà una nova pestanya on podràs visualitzar totes les teves plantilles de paràmetres d'hosting. Per crear una nova plantilla, fes clic a Crear plantilla. Primer, assigna un nom a la nova plantilla. A la pestanya Genèrics podràs configurar l'espai en disc, el límit de trànsit i les estadístiques web a través d'Eustat. A la secció de Correu podràs definir el nombre de comptes de correu, la mida màxima de cada compte i marcar altres opcions respecte a la gestió del correu. A FTP podràs establir el màxim de comptes FTP disponibles a l'hosting. Dins de Base de dades podràs indicar la quantitat màxima de bases de dades i la seva mida, així com el nombre d'usuaris de base de dades permesos. A DNS tindràs l'opció de limitar la quantitat de registres DNS, seleccionar una plantilla DNS i marcar si vols delegar les zones DNS als usnames definits durant la creació del servei. A la pestanya de Crons podràs definir el nombre màxim de tasques programables de tipus cron que es podran executar. A iNudes especifica el límit màxim d'iNudes que podrà utilitzar a l'hosting. A la secció Shields podràs definir quants processos PHP simultanis estaran permesos a l'hosting. I per acabar, a llocs web, podràs permetre múltiples llocs dins del mateix hosting i ajustar el nombre màxim d'àlies d'hosting. Un cop completada tota la configuració, per finalitzar, fes clic al botó Crear plantilla.